Avui s'ha donat compte de la renúncia dels consellers que formaven l'equip de govern, menys un, que segueix amb les seves competències. La resta de consellers de la Unió queden... Estem en el limbo, en català GIMS, respecte de en lo que estem. I després queden unes restes d'un equip de govern, que és el president i un conseller al 90%. Ja no... El president assumeix les seves competències. És una barbaritat. En primer lloc, que per part del president és... es vulgui dur endavant totes aquestes competències. El secretari està estudiant fer un règim provisional perquè l'institució pugui, a través del ple, seguir fent tasques de contractació que passaven per l'extinta Junta de Govern. És que els legisladors segurament no s'havien pensat mai que pogués passar una cosa així. Així que el que s'està fent doncs, és innovant i intentant arreglar la situació que hi ha de la manera més positiva possible. Hacer un amaño de legislación paralela para poder dar viabilidad a la rutina diaria. Bueno, es insólito. Tots els grups han coincidit a demanar la dimissió del president. O si no és així, si vol continuar farat a la cadira, pues, nosaltres pactarem amb una moció de censura amb les altres forces de suposició.